Control contra l'intrusisme en el transport i els taxis pirata a la rotonda d'accés a l'aeroport d'Eivissa. Dos inspectors del Consell i un del Govern, auxiliats per un policia local de Sant Josep, han aturat dotzenes de vehicles per comprovar que tenen tots els papers en regla. Aquest dispositiu s'inclou en els controls que el Consell organitza amb el suport d'inspectors de la Conselleria de Mobilitat dues vegades al mes, des de juny i fins al setembre. El Consell també ha confirmat que ja han arrencat el treball conjunt entre el Servei Insular d'Inspecció, Policies Locals i Guàrdia Civil de Trànsit, que es farà cada dia durant tota la temporada per lluitar contra el transport il·legal de vehicles. La misión que tienen. En este momento hay un decreto, que lo apliquen.